Sabella, soc historiadora de l'art i participo en aquestes càpsules parlant d'un edifici històric i la seva història. Abans de començar, agrair al Jordi Guillamet la seva confiança per convidar-me a participar en aquestes càpsules d'història d'Andorra i a tots els companys que han compartit els seus coneixements. L'edifici del que estem parlant és l'antic garatge internacional, també conegut com a garatge Valira. També molta gent el coneix com l'antic cinema Valira o l'antiga seu d'en Banc Escaldes. Recentment, des del 2005, la gent el coneix com l'edifici que acull el Centre d'Art d'Escaldes Engordany i més recentment també s'hi pot accedir i hi ha la Biblioteca d'Escaldes Engordany. Aquest edifici històric es troba a Escaldes, molt a prop de l'església parroquial, de l'Avinguda Carlemany i també molt a prop del pont d'Engordany. Aquest pont marca el límit entre Escaldes i Engordany. Actualment és una sola aglomeració, però són dues poblacions de la setena parròquia ubicades a la Vall Central. Aquestes dues poblacions tenen característiques i particularitats ben diferents. En el cas d'Engordany, és més antiga que Escaldes, està ubicada a la Solana, i tradicionalment està més vinculada a les activitats agropecuàries. També fa uns quants anys va ser l'escenari del pessebre viment i actualment és sobretot una zona residencial, on s'hi conserven alguns testimonis del nostre passat agrícola i ramader i algun vestigi d'arquitectura vernacular. Força diferent que Escaldes, que està ubicada a la part tovada. Jo diria que és de les poques poblacions d'Andorra amb aquesta ubicació. I Escaldes, tal com indica el seu nom, sempre ha estat relacionada amb l'explotació de l'aigua calenta, un recurs natural que s'ha utilitzat per usos domèstics, pels safarejos públics, per rentar i tenir llana, una activitat relacionada amb la indústria rudimentària de draps de llana, sobretot a la zona del barri, un nucli que va experimentar un creixement sobretot als segles XVI i XVII. Aquesta aigua calenta d'Escaldes, tan característica d'Escaldes, també està relacionada amb el desenvolupament del primer turisme al país. Aquests primers turistes que arribaven a Andorra a la recerca de paisatges bucòlics també feien ús d'aquesta aigua termal d'Escaldes. Una aigua que brolla per diferents fonts ubicades a la població, com per exemple el Roc del Metge, o altres fonts amb una estètica ben particular, fetes amb granit i que trobem en diferents llocs d'Escaldes. L'aigua d'aquestes fonts brolla entre 68 i 71 graus, bastant calenta. És una aigua molt sulfurosa, sòdica, rica en sofre i que va bé per la pell, pel sistema digestiu i també té altres propietats. Propietats que se'n beneficiaven aquests primers turistes que es banyaven, prenien l'aigua amb banyeres de zinc a diferents hotels, equipaments pioners que es concentren a la zona alta d'Escaldes, com l'hotel Carlemany, l'hotel Valira, l'hotel Pla, el Muntanya, entre altres. I el CAE, justament el centre d'art, està en un edifici relacionat amb un d'aquests hotels, l'hotel Valira. Però anem per parts. Comentar que el centre d'art, que està ubicat en aquest edifici d'arquitectura de granit, és un edifici imponent que destaca en el paisatge urbà d'Escaldes. Es va aixecar entorn al 1932-1933, com un annex, com un complement a l'hotel Valira. Sabem que aquest edifici es va construir i es va posteriorment inaugurar el 8 de desembre de 1933 i s'hi va ubicar a la planta baixa un espai per estacionar vehicles. Molts d'ells eren vehicles dels clients de l'hostal Valira i també hi havia dispensadors de gasol. A la primera planta s'hi va instal·lar una escola, dues funcions, la d'aparcament i la d'escola, relacionades amb la presència dels monjos benedictins de Montserrat, Andorra. Dir que els monjos s'apropen al nostre país en el context inestable de la Segona República Espanyola. S'interessen per Andorra, uns quants s'instal·len i faran construir l'hostal Valira, aquest equipament turístic que ja hem citat. És un dels primers hotels del país que utilitza l'aigua termal com a reclam dels turistes. Una altra funció que tindran els monjos de Montserrat
és que ells responen a la demanda del quart escaldenc. El quart escaldenc els demana d'obrir una escola, un equipament destinat a l'educació. Aquesta escola s'anomenarà Col·legi de Nostra Senyora de Meritxell i tenia la funció d'educar els nois de la població. Cal dir que encara doncs, hi ha padrins escaldes que recorden les classes dels monjos. Dir que aquest col·legi funcionarà fins després de la Guerra Civil Espanyola. Se sap que tancarà les seves portes l'any 1943, quan els monjos es venen la majoria de les seves propietats a Andorra a una família benestant del país. I dic que en aquesta primera planta del centre d'art destinada a l'escola es va transformar quan els monjos es venen a les seves possessions, els seus edificis d'aquí a Andorra, i es converteix en el cinema Valira. Possiblement els monjos, abans de tancar l'escola, ja havien fet alguna projecció cinematogràfica i el fet de canviar d'activitat d'escola a cinema transforma totalment aquest edifici històric. S'alça la coberta i es crea, per tant, un cap de casa i també s'aixeca un segon pis. Un segon pis que té una particularitat. Si veiem la façana del centre d'art, veurem que a la segona planta no hi ha finestres. El motiu és que aquesta segona planta es va construir ja pensant en la seva funció, que seria la d'acollir la maquinària del cinema. I la maquinària del cinema no necessitava llum solar. Per tant, només es van obrir tres finestres. Se sap que aquestes obres de transformació de l'edifici, d'adequació de la nova funció d'aquest edifici, es fan entre l'any 1943 i 1949. I se sap perfectament com es van succeir aquests canvis i aquestes transformacions. Per què ho sabem? Doncs perquè es conserven múltiples testimonis fotogràfics gràcies a Josep Alsina. Alsina es va dedicar la seva vida a capturar la quotidianitat i els esdeveniments destacats d'Andorra entre 1940 i 1990. I l'edifici del CAE és el protagonista habitual del seu llegat. Per què? Doncs perquè l'Alsina finalment vivia enfront del centre d'art i moltes de les seves fotografies, part del fons d'Alsina, tant el fotogràfic com el cinematogràfic, tenen com a protagonista no només paisatges naturals, culturals, socials, retrats, etc., sinó que tenen com a protagonista, com a fons, com a escenari, el centre d'art que repeteix constantment. Aquestes fotografies de l'Alsina permeten veure la transformació, el canvi del centre d'art, però també la transformació, el canvi, el creixement econòmic, la quotidianitat, però també la destrucció del passat del nostre país. Les fotografies de l'Alsina també són testimoni del valor arquitectònic d'aquest edifici. L'edifici del centre d'art, finalment, és el primer o un dels primers edificis que formen part del catàleg de l'anomenada arquitectura de granit. L'arquitectura de granit és un estil arquitectònic que es dona a tot el Pirineu, però cal dir que a Andorra en tenim uns quants exemples, sobretot a la zona d'Escaldes. La cronologia de l'arquitectura de granit és més o menys entre 1930 i 1960 i algunes de les seves característiques són, evidentment, l'ús del granit, un material difícil de treballar però amb molt bons resultats, que es presenta destrament tallat pels picapedrers d'origen gallec. També una característica d'aquest estil és l'ús de formes clàssiques. Finalment, l'arquitectura del granit és hereva directa del noucentisme i altres moviments historicistes. L'exemple d'aquestes formes clàssiques, podríem dir, és l'ús de l'arc de mig punt, la simetria de les façanes, la combinació de materials, el ritme molt marcat de les obertures, ja siguin en finestres o en balcons, entre altres. I també podem dir que l'arquitectura de granit és producte del context de transformació de la societat andorrana. És a dir, l'arquitectura de granit es dona en un moment de reconversió gradual del nostre país, que passa de ser totalment rural a cada cop més urbà. També l'arquitectura de granit es dona en el moment d'electrificació del país, de la construcció de les xarxes viàries, de l'increment de la immigració. És a dir, és el producte d'un moment de canvi.
I un dels exemples més destacats de l'arquitectura de granit, a part de doncs, l'hotel Rosaleda o l'hotel Carlemany, jo assenyalaria que és l'hotel Valira, que ja hem comentat que està vinculat amb el Centre d'Art. Dic que l'hotel Valira es remunta als anys 30, es va inaugurar el 24 d'octubre de 1933. Les obres d'aquest equipament hoteler van anar dirigides pel monjo Celestí Gusi, deixeble de Gaudí, i també segurament va dirigir les obres de l'edifici que acull el Centre d'Art. I dir que aquest hotel, l'Hostal Valira, és producte d'un acord entre els monjos de Montserrat i el Quart d'Escaldes per explotar una part, un percentatge d'aigua termal en aquest establiment hoteler. Els monjos doncs, van arribar a un acord amb el Quart i arrenden l'hotel amb una família. Ells no es van dedicar directament doncs, a l'activitat turística. Si ens fixem en aspectes doncs, més arquitectònics de l'hotel Valira, podríem doncs, destacar que té un esquema molt marcat de 5 plantes. A la part superior, la coberta, apareixen 3 llucanes. Cal dir doncs, que a l'arquitectura de granit li agrada utilitzar diferents tipus de coberta. En aquest cas doncs, hi apareixen 3 llucanes. És un edifici, l'hostal Valira, aixecat en carreus de granit, tallats de manera més o menys irregular. I aquest granit contrasta moltíssim amb l'ús de ferro forjat i de fusta vermella. Recordar que l'entrada de l'hostal Valira estava ricament decorada, tenia un dels primers ascensors del país, rajoles modernistes i una font de porcellana que donava la benvinguda tant als clients anònims com a personatges il·lustres. Afegir que l'hotel Valira també va ser l'escenari de la particular manera de com el nostre país ha patit i viscut les guerres dels estats veïns, tant la Guerra Civil Espanyola com la Segona Guerra Mundial. Doncs, finalment, l'hostal Valira va ser l'escenari, l'establiment on es va convertir en el quarter general de la Guàrdia Civil Espanyola i dels gendarmes francesos. També, per últim, dir que l'hotel Valira tenia un annex ben curiós. La pèrgola, segur que molta gent d'Escaldes doncs, encara se'n recorda d'aquest espai lúdic recreatiu, també aixecat amb granit i que per la construcció d'una carretera es va enderrocar l'any 1980. També m'agradaria parlar que entorn del Centre d'Art hi ha diferents elements patrimonials curiosos i destacats. A part doncs, de l'església parroquial, jo recomanaria fixar-nos en dues escultures que formen part del paisatge d'Escaldes però que sovint passen desapercebudes. Són la Immaculada i la puntaire de bronze de Josep Viladomat. Josep Viladomat va passar una part important de la seva vida aquí al país. Ens ha deixat múltiples escultures que podem veure pels carrers de tot Andorra. I aquí a Escaldes, doncs, a la plaça de l'Església, tenim aquesta puntaire i aquesta Immaculada que mostren els seus elements clàssics i inspirats amb el noucentisme que tant va seguir doncs, l'escultor de Manlleu. També afegir que enfront del Centre d'Art podem veure dos testimonis curiosos d'arquitectura. Jo em fixaria en la Casa Agustí Vidal, on a la part superior de la façana es poden veure restes d'esgrafiats en molt mal estat, i la Casa Felícia amb elements ornamentals de ceràmica vidriada. I fins i tot, pels més els amants de l'art més contemporani, es pot veure un mural realitzat l'any 2015 amb motiu de la primera Biennal de l'Art. Però, si hem de fer referència a algun element pròxim del Centre d'Art, d'aquest edifici històric, amb connotacions històriques, culturals i patrimonials, jo em fixaria en la plaça Santa Anna. A la plaça hi ha de tot. Potser doncs, amb el primer cop d'ull podem veure una creu de terme del segle XVII, és la creu de terme de Santa Anna, aquestes peces, aquests elements escultòrics que també trobem a altres indrets del país i que servien per senyalitzar camins i propietats. En aquest cas, doncs, la creu de terme assenyala el camí que va d'Escaldes a Engordany. És una creu força decorada, una tradició gòtica amb diferents elements, i podem reconèixer la Mare de Déu i el Crist crucificat. Els altres personatges estan en mal estat i no ho reconeixen, i dir que l'original es conserva doncs, al Centre d'Art.
També a la plaça hi ha una font de granit, un altre referent, un cop més doncs, a l'ús de l'aigua calenta. També tenim el pont d'en Gordany, que ja comentàvem que marca el límit entre les dues poblacions. Aquest pont, aquesta estructura hidràulica, doncs, fa referència, es va construir l'any 1813 i, si un s'hi fixa, es pot veure al costat com s'endivina l'arrencament d'un pont més antic del segle XVIII que va quedar destruït a causa d'una inundació. També la plaça ens desperta la nostàlgia perquè s'exposa una fotografia on es veu l'antic Hotel Pla, que ja hem citat com un dels primers, per no dir el primer, hotel balneari d'Escaldes. La Casa Jaume Roca, un exemple de com un edifici s'ha restaurat per donar-li un ús social, en aquest cas doncs, acull l'Arxiu Històric d'Escaldes. I per acabar, afegir que la plaça era el centre neuràlgic de la població fins fa poc. Ara aquest centre s'ha traslladat, podríem dir, ha baixat cap a altres doncs, indrets. I la plaça era l'escenari de la majoria dels actes de la Festa Major fins fa 4 dies, podríem dir. Sobretot doncs, aquests actes que se celebraven els dies 25 i 26 de juliol per Sant Jaume i per Santa Anna. Dir que la Festa Major era un moment molt especial, permetia sortir de la monotonia, es convidava parents d'altres parròquies i poblacions més llunyanes. També doncs, era el moment que tothom doncs, intentava vestir-se de la millor manera. Finalment s'aprofitava la Festa Major per anar de vistes i afavorir els casaments entre els joves casadors. I aquest moment de xerinola, aquest moment de festa, doncs, a part de lluir els millors vestits, també era el moment per fer grans àpats. S'engreixaven pollastres, gallines, conills per l'ocasió i també es menjava coca i s'assistia a espectacles especials com el cinematògraf. També dir que per la Festa Major a la plaça es dansaven diversos balls, es conserven múltiples fotografies on es veu aquesta tradició. Sobretot el que recorda i el que ha quedat és el Ball de Santa Anna, que es porta a terme encara ara el 26 de juliol. Els dansaires, com els espectadors, gaudien de la música, que doncs, tenien com a protagonistes el sac de gemecs, l'acordió i el violí. I com us deia, doncs, aquesta tradició ara encara es conserva gràcies doncs, als dansaires de l'Esbart Santa Anna. I amb aquesta mirada nostàlgica de les tradicions d'Escaldes, m'acomiado. Moltes gràcies per la vostra atenció i si teniu ocasió, passegeu-vos per aquesta zona d'Escaldes. Moltes gràcies.